És el vídeo de la campanya que acaba de llançar la patronal de la restauració de Pimes. Critica el govern per les restriccions del seu sector i l'acusa de falta de diàleg. Del dia le sugiero mesa de diálogo al estilo monólogo con un toque de por qué lo digo yo. También tenemos un carpacho de las ayudas llegarán cuando estéis arruinados con aguacate. Patronal, rebatejada RPC Mallorca, creu que les darreres mesures de desescalada són un pur maquillatge. Asseguren que només els bars i restaurants de les zones turístiques han notat un increment de la facturació i que les pèrdues són abundants. Reclamen la tornada a la normalitat. Treballar sobre la llicència que tenim, i la llicència ens marca un horari i ens marca un aforament. Sobretot, el més important de tot això és que no és necessari que estiguem cada 15 dies pendent de que ens canviïn les regles de joc. També critiquen que les ajudes directes de l'Estat arriben tard, són difícils de tramitar i deixen fora molts restauradors que han utilitzat el seu patrimoni personal o familiar per pagar deutes. I que aquella persona pot intentar de complir amb les obligacions, no tenga dret a aquestes ajudes, és una perversió de màxim grau. La patronal CAEP Restauració creu que l'ampliació dels horaris nocturns i el fet de poder consumir a les barres sí que ha donat alegria al sector i reclama una obertura progressiva a mesura que avanci la vacunació.